menja és segurament el fet més complex que existeix. Fan servir els cinc sentits, la vista, el fat, el tacte, el gust, l'oïda, però sempre jo tenia un somni, no? I tinc un somni, que es pot menjar la llum. L'altre era fer un gelat calent. Aquest crec que mai no podria fer, perquè conceptualment és impossible, no? Però la llum podríem fer-la comestible. Nosaltres crec que ho vam aconseguir. Com? Ahí està la qüestió. Per això jo us pregunto, es podria menjar la llum? Sabries respondre a aquesta pregunta de la forma més creativa? Consulta les bases del concurs, agafa una càmera i explica-ho al Ferran.